6 euros. Però bueno, tirem el que anàvem. I passem a la cançó karaoke. Des de les 2 setmanes La cançó karaoke de la setmana aquí, a Ràdio Corbera, ara mateix. Comença Endavant! amb en Pau Santogini. Hola, penya! Benvinguts a Corbera, on no hi ha problemes i tot és festa! Uah! Tu penses que en altres pobles les festes són molt millors i dius que Corbera és merda. Quina gran equivocació! No veus que Corbera és l'hòstia? No n'hi ha cap de millor! Què pot haver fora de Corbera que causi tal erecció? Sota del mar, sota del mar, Corbera ho peta i els totxos ballen sense parar. Tens festes per aquí i per allà, els carrers estan fets merda. No hi ha habitatges, però tenim festes sense parar. Els habitants són molt feliços, cada setmana hi ha emoció. Les bessures no recullen, m'invento otro fiestón. La vida sense el totxo era molt avorrida. Sort que em veu voler votar i el poble vaig animar. Osse, bassa del mar, sota del mar, Corbera ho peta i els totxos ballen sense parar. Si els senglars t'entren a casa, doncs el totxo té la solució. Surt de casa teva, vine a la festa, posa't a ballar. Posa't a ballar. 200.000 euros en festes de merda sense parar. Els carrers hem d'arreglar i el casal de joves crear. Tu no t'ho plantegis, vine a les festes, posa't a ballar. Sí senyor, sí senyor! Bravo! Hem de fer ja el peron perquè avui ens hem allargat moltíssim.